Ha estat una llàstima perquè Puyol ha explicat que ho ha intentat fins al final, però que no se'n surt, que el genoll no li respon, que es retire i que ara intentarà lluitar per fer una vida normal, perquè ara mateix no pot jugar ni partits de pàdel i que no vol enganyar a ningú ni enganyar-se a si mateix i que per això es retira. Una llàstima i un buit important al vestidor, Jaume. Per això, cuidado, tu fixa't el que ha remenat tot el negatiu, els factors positius que hi ha i els factors negatius, tots els factors negatius que hem tingut amb aquest club, que representa aquest país petit, però en 7 llemes a cada ou, escolta'm una cosa bé, pensa que ho hem tingut tot en contra. Al final, el millor porter del món es lesiona i no pot i es trenca com no es havia trencat mai. El Pujol té el problema a la cama. I encara en tirarem endavant. I us ho dic a vosaltres, em dones un segon? Sí, a mi tant. Us ho dic a vosaltres. Penseu una cosa, nois. El que heu fet vosaltres, en 10 anys, no ha fet ningú. Sou l'almirall de tot el futbol mundial, de tot el futbol mundial. Heu guanyat més títols que ningú. Heu sigut admirats per tothom. Heu portat el nom del Barça i el de Catalunya a dalt de tot. Només us queda una cosa! Una! És d'aquí 2 dies, a les 8 de la nit, vull la Copa a casa! Vull la Lliga a casa! A les 6. No senyor, juguem a les 6, a les 8 l'haurem guanyat! I qui no s'ho cregui, que no vagi al camp! Deixeu-se de que si donem baixes, si no donem baixes! Deixeu-se de tot! Hem d'anar pel Barça! I el dissabte, a les 6 de la tarda, tothom bufant! I hem d'aconseguir el títol! Ensenya el braçalet, Jaume, ensenya el braçalet. Hem de competir-ho! Aquí! Jaume Braçalet! Per aquest equip que ens ho va ensenyar el Carles Pujol al camp del Madrid! Per aquest equip hem de guanyar! Aviam, jo proposaria que